estem ací de nou i ja està al nostre costat Jordi Jiménez. Jordi, bona vesprada. Hola, bona vesprada, Paco. El Llevant ho té molt clar. Sí, intentar defendre i la que tinga cap a dins. I això ho va fer l'altre dia. Tu has vist el balanç dels números que fa el Llevant? No els he vist, però els sé. Marques un gol en casa, guanyes 3 punts. Vas fora, marques, ja no perds el partit. Més el rendiment, a l'efectivitat. Però ho té clar. Ho té clar, no, està clar. Sap el que juga i ho té clar. Jo en la ràdio li comentava a Jordi, quan hem parlat del partit del divendres, que se mos queda una miqueta perdut, però el Llevant marca un gol i ja... És que té un manual i se'l sap de memòria. No, el vas veure el partit. I què te paregui? Però sempre, és que és el mateix guió. És el mateix guió i és un guió que mentre dona resultat és acceptable. Sí. Doncs ara parlarem d'aquest partit, però volem començar. El passat divendres es va fer, el dia del partit del Llevant en Valladolid, l'acte d'acomiadament d'Anna Carrascosa, la judoka valenciana, que per cert, esta setmana probablement ens acompanyarà així als estudis, i recordarem la seva trajectòria, però ahir estiguen més talla i li van fer un homenatge i li van entregar al president Amadeu Salvo una camiseta amb el seu nom. I va ser, la veritat, un acte molt entranyable que va tindre lloc en el descans del partit en la llotja, en la casal del camp de Mestalla. Como valenciana que soy, pues es un orgullo para mí poder llevar una camiseta de mi club, ¿no? de mi ciudad, de mi tierra, y encantada de poder estar hoy aquí. Cualquier deportista, al momento en el que decide que se retira, ¿no? Pues hay como unos sentimientos un poco contrapuestos, ¿no? Es el momento de colgar tu traje de judo, de empezar una nueva vida. Tuve la suerte de poder hacerlo el viernes en un acto arropada por el presidente del Comité Olímpico Español, por la consellera de Educación, Cultura y Deporte, el director general de Deportes, familiares, amigos, compañeros del deporte. Y bueno, como ya dije el viernes, pues me siento una deportista llena, orgullosa, feliz de todo lo que he conseguido, mucho más de lo que podía imaginar. Y sobre todo, pues esto es un aprendizaje para la vida, esto es luchar, sacrificarse y es lo que voy a seguir haciendo el resto de mi vida. No concibo la vida de otra manera. Es la primera vez que piso un campo de fútbol, no, la verdad es que nunca he tenido la oportunidad y súper, súper contenta, un día muy especial. Pues li preguntarem, però el primer dia que xafava un camp de futbol, no havia estat mai. Bueno. Pues té més de 30 anys, ja, eh? Però és la primera vegada. Sempre anem a la primera volta per tot. Molt bé, bueno, després anirem amb el que ha passat avui en Paterna, però el Llevant, com comentàvem, jugava el divendres en Valladolid, davant Juan Ignacio Martínez, però ahir les amistats queden aparcades. Sí, sí, van... De fet, estava en la corda fluixa, inclús des de Valladolid, ho comentàvem en Ràdio Palma, a mi em deien que l'empat a lo millor ni li valia. Pues bueno, lo cert és que a dia d'avui no passa res amb Juan Ignacio, per cert, tenim una notícia, jo l'has apuntat, no sé, la de José Luis Oltra, no sé si ho han arribat a comentar, una altra ex-granota que va per l'aire. Però bueno, si te pareix, comencem l'actualitat del Llevant veient el gol de Víctor Casadesús, que després d'arribar en el mercat d'hivern... Que raro, a valor parat. A valor parat. La meitat clavada dels gols del Llevant, esta temporada, són a valor parat. I ja perd el número, però dels últims fàcil 8-9, 7-8, són a valor parat, eh? Sol és el gol de la setmana passada en el partit contra l'Almeria, que va ser de jugada. Però bueno, a més, probablement el que menys s'esperava, el Llevant té un fort potencial, amb gent com Diop, com Vintra, com David Navarro... La falta aquí la trau, perquè la trau fenomenal. Ivan Sitch, que és un dels grans... És que... L'any passat, perdoneu, no sé, crec que va ser la Juve, és un equip italià, el 50% dels gols va ser de valor parat. Però jo, a vegades, mira, ahir en Mestalla o l'altre dia, no sé quin partit, vaig veure per la tele també, bueno, vaig veure molts, la veritat, però bueno, a vegades dius, com... O sigui, el que ha fet Ivan Sitch és el que se té que fer. Podrà ser o no podrà ser gol, però a mi me crema molt quan un córner o una falta se'n va fora, però, o sigui, no pot ser això. Això té un per què. De la mateixa manera que jo t'he dit que, per exemple, Barragán i Febolí, no té que doldre's... que acaba l'entrenament i practiquen els centres, perquè és pràctica, això és que és pràctica. Quan no tens oposició, és com el bàsquet. Quan més practiques, hi ha gent que se't queda tirant canastes. Sí, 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 tota... Doncs això és el mateix. I el que estem parlant, el tema de l'estratègia, el problema que n'hi ha, que als futbolistes no mos agrada l'estratègia. El repetir, ja de la falta, no mos agrada mai. Quina és la millor manera? Fer-los competir. Tu ensalles corners, un equip ataca, un altre defensa.
y competixes. T'ajudes algo, perquè és que si no, no n'hi ha motivació. Bueno, ara després veurem una altra vegada el gol, però és que vull quedar-me en el detall de com centra Ivan Sitch. Sí, la qualitat és molt bona. És un centre, i clar, i dius, és que això és lo normal. Quan se trau un córner, avui en dia, als equips a voltes els costa arribar. Pues mira-lo, és que el colpeig és impecable. És una de les armes que té com a futbolista Ivan Sitch. Traus quan tu vols. Clar. Quan te dona la gana. En la cama que te dona la gana. Clar, clar. Per tant, tens que tindre, fer-ho bé. Totes les faltes, pràcticament, sobretot les que van centrar tots els corners en el Levante els executa Ivan Sitch. Ha pres un poc en relleu de Barquero, que era un home molt fiable. Mira l'equip Madrid, el rendiment que està traient. Sí, sí, amb Coque, sobretot, o a voltes amb Gavi. Este és el millor plano, com li pega, de rosca, de cullera, i Sina, obrint. És miss gol. És un miss gol, exactament. És que això és fonamental en el futbol avui en dia. A mi me desespera quan un equip dius, ostres, és que un córner o una falta... No pots quedar-te a meitat o pegar-li fora directament. A vegades veus coses que dius... El típic córner que no arriba ni al primer pal quan han pujat 3, 4 defenses... Bueno, escoltem el protagonista, Víctor Casadesús, que ha arribat fa, com aquell que diu, 4 dies i se va estrenar com a golejador. Sí, sí, para nosotros yo creo que es un muy buen punto. El Valladolid no suma 3 en su campo. Nosotros al final el objetivo es mantenernos. Ahora mismo es los 42, 43 puntos. Y es un puntito más. No, estamos cerca, como tú dices, de la UEFA, pero quedan muchos partidos y no nos podemos despistar. El único objetivo, yo creo, a día de hoy es la permanencia, y cuanto antes se pueda conseguir, mucho mejor. Y este punto, pues ya te digo, para nosotros es un puntazo. Bueno, pues sí, és un puntazo, com diu ell. Va ser un partit dins de la línia d'esperit pràctic que té l'equip granota, sí. Ho té claríssim. I jo crec que si fos entrenador i tinguera que rebre el Llevant, estaria preocupadíssim. És la sensació de Pep, que el rival és un rival incomodíssim. Vas a jugar amb el Llevant, és desagradable. Desagradable perquè te crema, no? Te crema. Te crema és el mateix de sempre. I després no te pots descuidar, perquè a la mínima te la fan. Hem de recordar, Jordi, que el Llevant no perd un partit de Lliga des del dia que caiguem a Mestalla, que era... Si no m'equivoco, el dia 4 de gener. El debut de Pizzi en la banqueta del València, no? Efectivament, sí, sí, en Lliga sí. I són ja 7 partits, Paco, és veritat, 4 empats, 3 victòries, però, bueno, algun partit contra rivals de la lluita del Llevant, com aquest mateix contra el Valladolid, com el del Rayo, però ahí entremig, has rebut el Barça, has visitat Sevilla, has visitat Sant Sebastián, i el balanç de punts és molt interessant. 3 victòries, 4 empats, i diríem que este partit d'alguna manera va ser un passet enrere en la lluita per entrar en Europa, però un pas més avant en la permanència. 11 punts, quan hi ven de nou el gol. Fins a aquest moment el Llevant, la veritat, havia fet ben poquet. Havia fet ben poquet, però aprofita les ocasions. No havia fet res. No, era per dir-ho així en aquest moment. Sí, però... Un altre entrenador que està en la corda fluixa, Juan Ignacio Martínez, Pep. Sí, també ho sé. Per desgràcia és el nostre treball i saps que això funciona així, quan les coses van malament, el més fàcil és que arreglen. Ara, per exemple, n'hi ha equips, el Rayo és penúltim, pròxim rival del València, però del seu entrenador, de Paco Gémez... Per què? Perquè el club està intervingut i no té diners. També en Valladolid m'apuntaven a que si probablement no està gran la situació econòmica... També hi ha aquest problema. El Valladolid ha guanyat 4 partits. Tu pensa que quan te carregues ja un entrenador, un jugador... Quan fas un despido i després, a més d'això, has de sumar que has de contratar un altre entrenador. Llavors has de finiquitar el que tires i contratar un altre. Per cert, este és el gol de l'empat, va ser molt raro. Amb una molt poca fortuna per part del Llevant, en una jugada un poc embarullada, amb moltes cames, i just jo crec que Vintra, que és el que podia haver la treu baix els pals, el xef de Keylor Navas, que apareix en un primer moment que la va tocar, és el que el confon quan ahir tornem a veure. Javi Guerra, que ja marcant la nada en l'empat a 1 així en el Ciutat. Este és el màxim de jugadors espanyols de la Lliga, eh? Sí, és veritat. És un equip que està en descens, eh? Cuidado, eh? Sí, sí. És un gol raríssim, eh? Molt raro. Molt estrany. És veritat que a partir d'ahir el Valladolid va tindre els seus millors minuts i sobretot amb Valderrama, este jugador amb un nom tan peculiar. Valderrama. Valderrama. Res a veure amb el jugador, amb el... Com li diuen? Colòmbia. Valderrama, el pelut. Tenia un apodo molt peculiar. Valderrama, el que estigui en Mitchell. Jo tinc una foto en un córner. A tu també t'he tocat? Sí, sí, no, a mi no toca. M'he intentat tocar jo. Valderrama, Lionel. Lionel Álvarez. Higuita. Higuita,
Y en Gongo le portaba un moño y pensé una peluca de, de. Sí, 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 sí. Y veo esa foto y eso es increíble. Eso, vale, eso. Y el macho Maturana de entrenador. Sí, sí, de entrenador. Per cert, una dada incidente en lo que parlaven del carácter defensivo del Llevant. 31 gols en contra porta en toda la temporada. Si no me equivoco, son 4 menys que el Valencia, pero además. Claro, es un partido que ha jugado el Barça, pero si le lleves el set del Barça, está, 24 gols en contra, sí, que va. Son el que porta el Real Madrid, pero es que para equiparar, equips de la zona baixa, el Rayo porta a favor, casi 60, porta? A favor, porque es 24, Imagina't el rendiment. Rentabilizar. El rendiment que le atreta, esos gols. Claro, partits amb 1-0 contra l'Almeria, contra el Málaga, empats a 1 com el del divendres, però varios empats a 0 i ahí està, a 2 puntes d'Europa, el Llevant de Caparrós. Pues escoltem els dos entrenadors, a Juan Ignacio Martínez i primer a Joaquín Caparrós. Bueno, yo creo que un partido de, en vez de 1-1 tenía que haber quedado 0-0, porque nosotros hemos tenido una ocasión de gol, la hemos metido, y el Valladolid ha tenido una ocasión de gol, un rechace y ha sido gol, por lo tanto no ha sido un buen partido porque no se ha generado muchas ocasiones de gol. Insisto, lo que llevo diciendo ya bastante jornada, hay mucha tensión, mucho nerviosismo, todo el mundo sabe lo que nos estamos jugando y por lo tanto, bueno, pues hay pocos espacios y ahí tenemos todos los resultados de todos los equipos parejos a los nuestros, en 0-0, 1-0, 0-1, cuesta muchísimo. Por lo tanto, insisto, no ha sido un buen partido, nos quedamos con el análisis que tú has comentado, de que llevamos una serie de partidos sin perder y que sumamos un punto más, que queda una jornada menos y que tenemos que intentar hacerlo bueno pues el sábado, sabiendo que va a ser otro partido muy parecido pues al que jugamos el otro día con Almería y muy parecido al que hemos jugado hoy con el Osasuna. No es que me guste o me deje gustar, yo he disfrutado 2 años con ellos a través de una propuesta de repliegue, de contraataque. Bueno, y hay momentos del partido que hay otras alternativas. A mí el fútbol, yo allí ya en Levante intenté manifestarlo a través de la posesión y no pudo ser, pero ahí están los resultados. Muchas veces ahora en el fútbol y a estas alturas, faltando 14 jornadas, lo importante siempre es el ganar partidos. Ellos valía el empate para mantener la distancia, lo han conseguido, se irán contentos. Nosotros, por supuesto, no, porque necesitamos sumar de 3 en 3. Problemes per a l'equip que entrena Juan Ignacio Martínez, exentrenador del Llevant. Per cert, debut de Momo Sissoko, què tal? Va tindre poc de protagonisme i així en els últims... No, protagonisme sí que tingué, perquè 10-15 minuts... Li pegaren una bronca... Sí, però en quant al partit dels 90 minuts, no, evidentment, estava en Valladolid fa un mes per a fitxar, havia passat el reconeixement mèdic i acaba deixant tirat al club castellà per fitxar per el Llevant. Se'n portà una certa pitada, i així com Pedro López, han passat també al Valladolid, va ser molt ben rebut, Sissoko és el pitat, però en el camp no passa de ser pràcticament una anècdota. Va ser en l'últim tram on Juan Ignacio va juntar amb el camp a Simao Mate, Diop i Sissoko, i ahir sí que ja en aquest moment el Valladolid no tenia per on passar. Molt bé. Recordem que el Llevant juga este pròxim dissabte contra Osasuna, que ve envalentonat i llançadíssim. El partit d'ahir va ser fantàstic. Increïble, eh? Fantàstic. Tremendo. I pel que parlàvem de Pedro, de Sissoko i demés, ahir va ser impactant el rebot que portava Juanfran. Juanfran, que està tota la vida a Osasuna, portava un rebot increïble. Clar, clar. Juanfran i Raúl García. I Raúl García. A Raúl García el van canviar, el va eixir després, i el van aplaudir. Sí, sí. Doncs el pròxim partit serà dissabte. Dissabte a les 6 contra Osasuna, en teoria un altre rival directe, i seria interessant que el Llevant guanyara perquè la setmana següent visita el Bernabéu i ahir... Va haver tenis, no? Habrà tenis en el partit, no? Aquest partit serà curiós. Llevant Osasuna, vols dir? Sí, és probable que vegem un partit amb poc de futbol elaborat, sí, la veritat és que sí. Com diu Di Stéfano, diu que els migcampistes en la lliga anglesa tenien tots, en aquella època, no ara, evidentment, tortícolis, perquè veien passar la pilota i no la tocaven. Última hora del València, que dijous té el partit de tornada davant del Dinamo de Kiev. Avui hi ha hagut entrenament en Paterna, després del partit d'ahir contra Granada, imatges que ahir podem veure, i ahir està Pizzi parlant amb tots els jugadors. Notícies, Javi Fuego. Va ser baixa segura per al dijous. Segur, a més segur. Se li han fet proves. Recordàvem abans que acabar el partit amb molestes. Inclús Pizzi reconegué que en els últims 2 minuts el col·locava davant el centre, l'estil que han fet molts entrenadors en el passat. Avui se li han fet proves. La bona notícia és que no pateix una rotura, ni un trencament, ni un microtrencament. És contractura. Una contractura en l'abductor, però això sí, per al dijous és molt prematur i no estarà. A veure què inventa
Pizzi, perquè estem molt pendents de senderos, però amb la no presència d'Oriol Romeu, de Javi Fuego, amb pocs centrals, és veritat que l'eliminatòria està més o menys resolta, però probablement ve un mig centre amb jugadors com Keita, com Mitchell o jugadors més ofensius com Pareja. Pues entrenen, els apreten. Entrenen, jo l'he vist avui a aquest home i m'ha donat por, està corrent. Sí. Té que ser molt pesat. En Ricino. Sí. Però bueno, està activat, si és el que toca. Sí. Bueno, moltes baixes. Ha sigut un entrenament on no... Sí. Els titulars han fet pràcticament sols un breu calentament i Juan Antonio Pizzi ha comptat amb molts jugadors del filial per a completar un entrenament on tampoc estaven ni Piat lesionat, ni Oriol Romeu, com ja han comentat Javi Fuego, ni els titulars en el partit d'ahir, amb la qual cosa pues, bueno, molt poca presència pràcticament de futbol. El València recupera Ricardo Costa, continua sense poder comptar amb Víctor Ruiz, que està sancionat per la UEFA. Dos partits, sí. I bueno, pues, tindrà que composar l'equip pensant en eixa tornada i després també en el partit contra el Rayo del diumenge. Avui ha parlat Keita, Seydou Keita. Ahir va ser un dia històric en Mestalla, el nebot de Salif Keita. Quasi 40 anys després va jugar en Mestalla, jugant amb el València. Un Keita que... Bueno, curiós. És curiós, eh? Nebot d'aquell gran Salif Keita. Molt jugador, aquell, eh? Aquell era un fora de sèrie, Pep. Jo el vaig veure debutar. Sí, jo l'he vist jugar també. Un futbolista increïble. Unes prestacions... és una llàstima que els vídeos no funcionaren ja en l'any 73, quan ell vingué, perquè va fer coses que jo crec que pocs futbolistes han fet en Mestalla. Jo el posaria al nivell dels més grans. Sí, ara, era un futbol on quan anaves fora de casa els defenses no tenien contemplacions, els àrbitres eren diferents, no hi havia els mitjos de televisió que controlen avui en dia tot, i un futbolista d'aquestes característiques, que era un virtuós, supertècnic, estava condenat a, pues això, a no rendir tant com a casa. En Mestalla, de tota manera, allò de treure els mocaors, este futbolista ho va fer moltes vegades, eh? Inclús ja el dia del seu debut va ser algo fora de lo comú. Bé, anem a sentir a Keita, el nebot, a Seydou Keita, que ahir va ser titular per primera volta. De Sevilla hasta ayer, bien, poco a poco cada día mejor, pero el tema físico creo que soy bien y luego... cada partido me encuentro mejor, contra Kiev y ayer también, bien, pero sabes, el fútbol el más importante es ganar y luego si el equipo gana es mejor también para los jugadores, entonces la cabeza bien y la pierna sigue, bien. Siguiente pregunta, por favor. La següent pregunta l'anem a sentir ara i la següent resposta, que és el més important. Keita, molt pràctic, molt detrellat, diu que n'hi ha que anar passet a passet. Creo que ahora el más importante es partido a partido, porque los equipos que están arriba tienen muchos puntos, pero nosotros tenemos que seguir así, ganar los partidos, sobre todo, por ejemplo, el partido más importante es jueves, y luego el partido que vendrá es domingo, pero partido a partido. Estamos bien, pero tenemos que hacer cuidado y ganar el partido el más importante, que es el próximo. Pues sí, con el anuncio de taseta a taseta. Sí, abans, això del partido a partido está de moda. Si no ho diu, se lo repeteix molt, no? Més que la Joli. Però abans, si recorde que normalment sempre tu fas objectius curts, no? Sí, cicles de partits. Cicles, correcte, fes tres cicles normalment. Mirar els partits i aquesta setmana sí, l'altra allà i l'altra allà. Des 9 punts n'hi ha que treure 7. O 6, com a mínim estaria bé. Doncs ara te dic jo, el València ara va a Vallecas, penúltim. Però partit també... És complicat, complicat perquè està jugant-se la vida. Això partit són partits trampa. Partit trampa, en efecte. Però després tens un cicle de 3 partits que són, per ordre cronològic, Atlètic de Bilbao, Real Societat i Villarreal. Dos a casa... Complicats, eh? Complicats, eh? Per mi, ahí està la clau de tot. Molt complicats, molt complicats. En aquest moment està la clau de tot. En Barcelona, l'efecte que ha tingut l'entrenador és no respetar, t'ho dic jo, no respetar el futbol que té la resultat. Això és un futbol fantàstic. Té molt de toc i, a més, és un equip que té ritme, té intensitat, és agressiu, va, i més en casa. I en ganes que li tenia. Sí, sí. Això has de respetar-ho.
Molt bé, pues tenim que parlar també d'una de les notícies del cap de setmana, era el partit de la divisió d'honor d'handbol de la Lliga Sobal del Port de Sagunt. Ambient increïble, espectacular. Un dia tens que anar a veure un partit d'estos perquè va ser contra el líder de l'altra Lliga, perquè sí, la Lliga Sobal està dominada pel Barça. I el partit va ser increïble perquè no li va perdre la cara al partit. Estigueren durant bona part a dos gols. Mai van a posar-se un gol, inclús al descans 12-14. Fixa't en aquest moment, 25-40, sí. Poc més de 3 minuts per acabar. Para un penal, té atac el Fertiberia Port de Sagunt, però... Saps com li diuen al porter? Bruixola. El porter, per ser el porter de handball, jo t'he dit quina aquesta... Sí, sí, bueno, pues va ser... Com una carabassa, com tu dius. Pues mira, ahí se va ser la clau del partit, com diu Jordi, perquè la veritat és que si marcava en la següent jugada, la pressió de la Gradanese Pavelló és que és un jugador més, t'ho dic en sèrio. I l'equip de Granollers, que és un històric i que és el seu... Això és Sagunt, juguen a Sagunt? En el Port de Sagunt, sí. En el Port de Sagunt, sí. En l'Omni, es diu, és un pavelló. Bueno, però ahí n'hi ha 1.200 persones, ahí podem veure Patxi Martí, entrenador del Fertiberia Port de Sagunt. Destacar, Paco, l'actuació de Carlos Grau, que tornava després de diverses setmanes lesionat, des que estava de baixa no guanyava el Fertiberia Port de Sagunt, tampoc va poder ser amb la tornada del jugador, que ha anotat 4 gols, molt destacable com habitualment també la... Ahí está Berríos. Molt destacable també la tasca de Michael Appelgren amb 5 gols i de Sergio Berríos, com tu comentaves, també amb 5 gols. Aquesta és una jugada que hi hagué polèmica perquè el baló va entrar, els àrbitres no donaren gol, i Berríos, que el veureu que porta una... Ahir el podem veure, la protecció que porta en el xenoll és un jugador que està operat de lligaments. Ha tornat fa no massa, l'ha operat el doctor Nacho Nebot, que va ser metge del Pamesa, entre altres, en bàsquet, i el fill de Nacho Nebot, que està jugant ahir en l'equip d'handbol, son pare a més va ser una figura mítica del Marcol històric en els anys 70, i el fill està jugant ahir en el Port de Sagunt. I a més, n'hi ha notícia perquè el dimecres n'hi ha Copa del Rei, el Barça juga en el Port de Sagunt a les 8:15, partit d'anada dels quarts de final. És una eliminatòria testimonial. El millor és que el partit d'anada se juga en el Port de Sagunt, la gent veurà el Barça, que és el superequip de la categoria. Dèneu de Dèneu, victòries porta. O sigui, ho ha guanyat tot. No n'hi ha color, no n'hi ha competència, però bueno, per lo menos... Sí, veuré probablement un dels millors equips d'Europa que cada setmana, per cert, va patir en la màxima competició europea. I destacar, no sé si arribarà perquè és molt prematur, però un reforç del Fertiberia, el de Darko Dimitrievski, que amb sols 20 anys venia d'estar jugant en Qatar, i el jugador de Macedònia, que és lateral i que ve per a reforçar la plantilla de Patxi Martí. Molt bé, doncs anem a veure què és el que passa. De tota manera, l'equip ja pensa més en la Lliga, perquè el pròxim diumenge tenen que viatjar a Pamplona per a jugar contra l'Anaitasuna, un històric també de l'handbol espanyol, i ahir sí que s'ha jugat molt el Port de Sagunt, perquè en aquests partits és on s'ha decidit la categoria. Estan els quarts per baix, per la cua, ara mateix estan salvats, però tenen que sumar. Tenen un matalàs sols de 2 puntets i, bueno, se compliquen les coses. Probablement tampoc l'Anaitasuna se senten rivals més fàcils i menys fora de casa, però bueno, anem a esperar que la reacció del Port de Sagunt algun vinga quant antes. Així ho anem a deixar, Pep Serer. Molt bé. Dilluns que ve t'espere o te n'hauràs anat a fitxar en algun equip? I don't know. No mos deixes, eh? A veure, mojala te deixes. Tu saps que t'estic sabotejant totes les negociacions. Jo crec que és tu el que estàs ficant. Clar. Estic bé. Pep Serer. Deixa ulles al ninot, no? Clar. Pep Serer té que vindre, sí. No, n'hi ha que treballar i a més tinc que usar que... M'entrene damunt, com diria aquell. M'entrene damunt. Aquesta és una bona frase. Gràcies, Pep. A vosaltres. Si estàs el dilluns, t'esperem. Molt bé. Gràcies, Jordi. Molt bé, fins demà. Així ho deixem, però encara ens queda una hora més de ràdio en Ràdio 7, o sigui que això continua, i demà tornem en la tele. Gràcies, bona vesprada.